Benvinguts al Friki Online càpsula 1084. Ens anem a Panini, ens anem a Marvel, ens anem als herois més poderosos de la Terra i ens anem al must-have amb Vengadores número 4. Los Vengadores número 4 d'aquesta etapa de Brian Michael Bendis en el guió. Osborn. Aquí teníem Los Nuevos Vengadores número 16, que posava Osborn. I aquí torna a posar Osborn. No ens equivoquem. Són dos col·leccions diferents, però paral·leles. El que passa aquí, també passa aquí. El que passa aquí ho tenim des del punt de vista de les Nuevos Vengadores i aquí des del punt de vista de l'equip oficial de Los Vengadores. Què passa i què tal? L'edició format comic book, tapa dura i dibuixos bàsicament de Daniel Acuña, que són molt bons. Molt bons, Acuña funciona... Això no és Acuña, tenim Acuña i també tenim Renato Guedes, que també funciona molt bé. Tots dos funcionen molt bé, l'equip de dibuixants és molt potent i ens va molt bé per aquesta història. D'entrada sempre un petit pròleg i les cobertes netes. Totes les cobertes netes, que a més són a càrrec del mateix Acuña, amb un toc molt més pictòric per fer les cobertes. I al final, com no, il·lustracions inèdites, portades alternatives i una mica de qui és qui i la cronologia on encaixa aquesta aventura dels Vengadores. Aquesta aventura que porta per títol Osborn. Ja sabem que Norman Osborn va crear els Thunderbolts, tot aquest merder, va acabar tot fatal amb Osborn a la presó. Què passa aquí? Osborn aconsegueix sortir de la presó i culpa els Vengadores d'haver-lo posat a la presó sense cap judici ni res d'això. I el que fa és posar l'opinió pública en contra dels Vengadores i crear un nou equip de Vengadores per tornar a agafar el poder. Pel mig, coses importants, el retorn de la Visió. Tornarem a tenir per aquí la Visió, desapareguda i morta, que no sabia res de Wanda i el que va fer la Bruja Escarlata, etc. I aquí la tindrem completament descol·locada, tan descol·locada com el Capitán Amèrica quan va tornar de la Segona Guerra Mundial després d'estar molt de temps congelat, doncs aquí la Visió estarà una mica així. I el Capitán Amèrica li farà un cop de mà. Bé, molt divertit, realment Bendis a mi m'encanta i es complementa perfectament, o sigui, es poden llegir separats, es poden no llegir un, no llegir l'altre, però llegir els dos enriqueix molt més aquest retorn d'Osborn vist des de dos punts de vista dels implicats heroics en aquesta aventura. Molt potent, molt divertit, molta acció i diàlegs brillants, com sempre, amb Bendis. Punt i final d'aquesta entrada d'Osborn, ja que entra i surt com aquell que diu. Ja ho sabíem perquè ja ho havíem llegit a Los Nuevos Vengadores. Doncs ja ho sabeu, aquí el must-have, Los Nuevos Vengadores. I ara acaba de sortir Los Vengadores Osborn. Salut i a llegir còmics.